Sumi. Consell de Sant Martí del Carnaval de Bot 2017. El Carnaval, com ja s'ha dit aquí pels Reis del Carnaval, és un moment d'invitació a la transgressió. Ara potser no és una finalitat tan important perquè ara la gent ja a la vida normal ja no té tants tabús, però antigament sí que era un moment de transgressió màxima per contraste amb les costums que es portaven al dia a dia. Aleshores, he aprofitat aquesta idea del Carnaval després de donar-hi diverses voltes a veure què podia fer bé. Vaig pensar que el que podia estar més content i ajudar a la transgressió era el dimoni, no? Se suposa, segons l'educació que vam rebre, que era l'incitador a la transgressió, al pecat, encara que això del pecat ja tampoc no existeix, sembla. Jo crec que no. Ara el pecat és no anar al gimnàs, està passat de quilos, els pecats són aquells, no? Aleshores, vaig estar pensant a veure què es podia fer com perquè tingués una mica d'impacte. Llavors vaig pensar en la idea aquesta d'un cartell anunciador del Carnaval i que des del submón o des de darrere, se suposa que el dimoni està a l'infern, que se suposa que és un lloc més aviat cap a baix que no cap a dalt. I aleshores vaig pensar això, que el dimoni sortia a través del cartell per fer aquesta invitació. La idea primera era algo així, bueno, relacionada amb aquell cartell típic que es va emplear als Estats Units per reclutar la gent de l'exèrcit que està assenyalant tu, també has de vindre i apuntar-te. Ho vaig substituir primer per un dit que feia vine, vine, però el que passa és que algú va pensar que podia semblar una altra cosa, i llavors... Aleshores vaig ficar amb dos dits, el model set del meu fill, que m'ha fet de model. El dimoni és aquest. Sí, sí, tenim el dimoni aquí.